de la força. Ah, que arribem d'hora i farem unes birres. Va, foto, foto. Que no surto. No, t'estic gravant. Ah, està gravant. No surto que foto, que vídeo. Ara faré foto. No hi haurà cervesa, M'han sobrat. El genoll m'ha dit que pari. Sí? Però després allà apunta i... No, d'aquí una estona passada no pot segurament. Quan espera't arribar ja... Home, no. Ja va, sí, ja no diré ningú. No diré ningú res. Va! Superant l'escalèntric. Els Mossos es tallen darrere i no tallen aquí. Aneu molt sobrats, aneu molt sobrats. Són raça. Al parc central, sí. Guardeu el cartró per després. Aquí, aquí.
Que nosaltres tenim les torxes. Passeu-me el cartró, que les torxes les tenim aquí darrere. El cartró aquell que es tré. Sí, l'he deixat per si el tornem a necessitar. Ah, perquè com que tenim nosaltres les torxes. De Joan, assistente de torxes. No sé si en trauran més, però bueno. Buah. Buah,